Hola a tothom! En aquest vídeo veurem com passar les fraccions a decimals i els decimals a fracció. Comencem pel més senzill de tots, passar de fracció a decimal. Com ho farem? Molt simple. Si nosaltres tenim una fracció, per exemple, m'ho invento, 2/6, el que hauré de fer bàsicament és fer la divisió, on el numerador sigui el 2 i el denominador sigui el 6. Una fracció es passa a decimal simplement veient com es resol aquesta divisió. En aquest cas veiem que aquest 2/6 és el mateix que fer un 0,3 periòdic. Anem a dur a terme el càlcul del decimal exacte, és a dir, quan nosaltres tenim un decimal, per exemple un 0,125, veiem que s'acaba en el 5. Llavors, com ho faríem nosaltres per passar a tenir exactament la fracció? Doncs és molt senzill. Bàsicament, nosaltres dividirem això entre 1 perquè no varia res i el que farem serà moure la coma, és a dir, vull buscar la meva fracció equivalent a la qual nosaltres haurem de deixar el numerador sense decimals. Com ho farem? En aquest cas multiplicarem per 1000 el numerador i com hem multiplicat per 1000 el numerador, també el multiplicarem el denominador. Això em deixarà un numerador de 125 i un denominador de 1000. Ara simplement haurem de simplificar. Com simplifiquem? Anem a fer el càlcul. Si nosaltres simplement pensem cadascun de les parts de la fracció, és a dir, tant numerador com denominador, com la multiplicació dels seus nombres primers, al final, què és el que podem veure? Doncs que podem pensar aquesta fracció com un 1 entre la multiplicació de 2 elevat a 3, que al final 2 elevat a 3 és 8. Així doncs, la nostra fracció final de 0,125 serà un 8è. Per tant, escric per aquí que 0,125 és el mateix que un 8è. Ara ve un moment una mica complicat, però no és impossible. Bàsicament el que tenim és, si nosaltres tinguéssim, per exemple, un 0,24 periòdic, què és el que farem? Doncs nosaltres sabem que aquest número no deixa de ser un 0,24, 24, 24, 24. Volem eliminar aquesta part periòdica per poder trobar, d'alguna forma, el valor que em faci exacte una fracció. Així doncs, què és el que faré? Jo diré que aquest 0,24 periòdic té un nom. Per exemple, li diré P a aquest nom. Doncs aquesta P jo me l'apuntaré per aquí i com jo sé que aquesta P només és una, m'afegiré aquí un 1 multiplicat per aquesta P. Però ara vull eliminar la part periòdica. Què faré? Doncs he d'intentar fer coincidir d'alguna forma el 24 amb el 24 perquè a l'hora de restar-ho tot això d'aquí es transformi en zeros. Llavors, si una P nosaltres sabem que és això, si nosaltres multipliquem això fins a fer coincidir un decimal amb l'altre, el multiplicarem per 100. Per què per 100? Perquè tenim dos decimals. D'aquesta forma, tindré un 24,24, 24, 24 i així fins a l'infinit. Hem fet coincidir aquest 2 amb aquest 2, aquest 4 amb aquest 4, aquest 2 amb aquest 2 i així fins a l'infinit. Si ara ho restem, aquesta resta què em farà? Doncs primer de tot restem les P's. Aquestes P's que nosaltres hem restat aquí, si fem 100 menys 1, tenim 99 P's. Mentre que, quan restem aquí, com hem fet coincidir cadascuna d'aquestes, el que hi ha després de la coma sempre serà un 0. I aquí ens quedarà un 24. Amb això, què obtenim? Doncs bàsicament obtenim el necessari com per dir. Si jo tinc algun número que multiplicat per 4 em dona 36, això recordem que és un parèntesis, que això no està dintre d'aquest mateix aspecte, d'acord? Però què fem nosaltres? Doncs
El que fem per trobar aquest quadrat d'aquí que no coneixem és que aquest quadrat serà el mateix que fer 36 entre 4. Això ens dona 9, però bueno, si nosaltres féssim el mateix aquí, el que farem serà dir que la P, que és aquest quadrat que nosaltres no coneixem, serà un 24 dividit entre 99. Ho escric directament en fracció, però recordem que això d'aquí és el mateix que fer simplement la divisió. Un cop tenim això, es pot simplificar, sí, perquè els dos nombres són múltiples de 3, de forma que això em quedarà com a 8 33ens. Així doncs, puc pensar que efectivament el 8 33ens és exactament el mateix que 0,24 periòdic. Fem el mateix procés, però en comptes de tindre un decimal periòdic pur, el que tenim és un decimal periòdic mixt. Què vol dir això? Doncs que aquest valor d'aquí serà un 0,26666 amb infinits sisos. Llavors, què és el que farem ara? Bàsicament és exactament el mateix que hem fet abans. Aquest valor jo li diré P. Però què és el que ens diferencia ara del que fèiem abans? Doncs que ara, per poder trobar això, la meva coma tampoc ha de contenir el decimal que no és periòdic. Així doncs, si la meva P, que és una, és 0,26666, jo puc pensar que la meva P la puc multiplicar per 10, fent així que aquest periòdic se'm transformi només en els valors a partir de la coma. I què passa amb la resta? Doncs simplement el que faré serà intentar fer la resta amb el mateix. És a dir, jo ara, en comptes d'agafar i moure la coma una sola vegada, la mouré dues vegades. Com es fa això? Multiplicant això per 100. Amb això, què aconseguim? Doncs un altre cop el que aconseguim és que després de la coma tots els decimals estiguin units un amb l'altre, perquè a l'hora de fer la resta, jo, a l'ajuntar el 6 amb el 6, sempre em tingui els decimals que al final em doni 0. Si jo faig la resta, 26 menys 2 em dona 24. I si resto les P's, ara tindré 90 per P entre 24. D'igual forma que abans, la P, a l'hora de buscar la fracció, aquesta P serà el mateix que fer 24 entre 90, però aquest 24 entre 90, nosaltres podem dividir això dividit entre 2, i aquest dividit entre 2 em donarà 12 45ens, que a la vegada es pot dividir entre 3, deixant un 4 quinzens. D'aquesta forma podem pensar finalment que la nostra P, és a dir, el 0,2 amb el 6 periòdic, és el mateix que la fracció de 4 quinzens. Per últim, us deixo aquesta activitat perquè la plantegeu vosaltres si la voleu fer, on veiem cadascuna de les fraccions amb el seu valor corresponent amb decimals i, per altra banda, com passar de decimal a fracció sabent que el decimal és aquest i la fracció resultant al final són aquestes. Dit això, espero que us hagi servit el vídeo, que ho hagueu entès tot. Si no ho heu entès, no dubteu en deixar-ho escrit en comentaris i ens veiem en un altre vídeo.